El tercer integrant de la família Yaris és aquest, el Yaris Cross Electric Hybrid, un subcompacte d'aires clarament urbans que arriba a un segment ferotge amb moltíssims atributs, començant per la seva base estructural, la plataforma modular GAB, la mateixa del Yaris estàndard, així com molts dels seus components i tecnologia híbrida. Però encara que molts puguin pensar que és un Yaris reconvertit a SUV, que no us enganyi. I és que el disseny és completament nou, les seves mesures són notablement superiors i hi ha disponibles versions amb tracció davantera o a les 4 rodes. Amb una imatge impecable, robusta i moderna, el Yaris Cross mostra caràcter i dinamisme al miris per on el miris, una recepta de disseny basada en el RAV4 i que es mantindrà, com no, en el nou Corolla Cross, amb una profunditat emocional exterior marca de la casa. I un interior de gran qualitat i espai, més que notable per encarar qualsevol necessitat, inclòs el maleter, que revela una xifra extraordinària que voreja els 400 litres de capacitat. Com hem pogut comprovar, el Yaris Cross és un model molt tecnològic, amb el sistema híbrid com a bandera, ja que compta amb un motor d'1.5 litres de 3 cilindres adherit a un d'elèctric que junts generen 116 cavalls de potència, amb el qual obtenim una gran eficiència, estalvi de combustible i mantenim a ratlla les emissions contaminants. A més, té detalls molt efectius i interessants, com els millors sistemes de seguretat i connectivitat disponibles, una bona altura respecte del sol i una visibilitat més bona que la del Yaris normal i, com no, un punt més de versatilitat.